Això ens demana un temps, un moment de reflexió, d'introspecció, i què millor que la música d'en Joan Boada i en Lluís Hernández, que els demano que pugin a l'escenari. Gràcies per convidar-nos en aquest acte. Jo pràcticament he estat molts dies aquí, però avui potser, doncs, com deia la presentadora, estic a l'escenari. I amb una il·lusió molt forta, perquè ho menys, que la nostra música pugui servir per a algú més. Hem seleccionat dos obres. Sol, que fa molts i molts anys, Bob Dylan la va fer famosa quan ell també ja estava donant suport a la gent que protestaven al seu país. En Lluís i jo, que avui fem aquesta petita, aquest fragment musical, la volem dedicar a totes les persones que el passat dimarts van estar a Barcelona, en aquella concentració massiva. Perquè la lletra comença: per quants carrers l'home haurà de passar abans de que se'l pugui escoltar. Els que vam anar a Barcelona, la majoria, o menys, el bus que anava jo, vam deixar el bus bastant lluny i vam trepitjar molts i molts carrers. Per això que aquesta lletra que diu per quants carrers l'home haurà de passar abans de que se'l pugui escoltar. Jo crec que això és un petit homenatge a totes les persones que van assistir a la manifestació. I llavors, segur que la lletra, molts l'heu cantada, la coneixeu. I al final diu, no saps el... Diu, tan sols ho sap el vent, escolta la resposta, escolta-la dins del vent. Escoltar una resposta a dins del vent, per Lluís i per mi, dona la sensació com si fos el govern, que escolten però no responen. Doncs la resposta tampoc la tenim. Gràcies per escoltar-nos i ara fem aquesta petita obra. Gràcies. També amb la música del Joan i el Lluís, que ens interpretaran una cançó popular, Muntanyes Regalades, amb un desig molt concret: que ben aviat la Carme pugui veure les muntanyes de la seva infantesa, les muntanyes dels ports. Aquesta de les muntanyes regalades és una obra que ha tingut molta inspiració musicalment a tots els compositors i poetes que han treballat molt, diguem-ho així, inspirant-se en les muntanyes del Canigó. Músics, escriptors, poetes, sempre han pensat en el Canigó. No ho sé, a què hem vist, a què hem trobat, però sí, sempre han quedat una mica captats amb aquesta muntanya. El mestre Rafael Martínez Valls, un gran compositor valencià, va escriure dues sarsueles catalanes, que una és la Cançó d'Amor i de Guerra i l'altra és la Legió d'Honor, que són dues obres, dues grans sarsueles catalanes,
i estan inspirades a les muntanyes nostres d'aquí del Canigó, Pau Casals i altres. En Verdaguer, quan escrivia, vull dir, no ho sé què tenen aquestes muntanyes, vull dir, jo he anat al peu del Canigó i he baixat quasi igual. Vull dir, potser perquè no sóc artista, no sóc escriptor, no sóc compositor. La flama que ens arriba de Sant Joan ens arriba també del Canigó, vull dir, i així moltes coses. Esperem que aquesta obra, que és una obra més aviat tendra, una mica trista potser, en moments com els d'avui sí que podem pensar que potser hauríem de fer música més animada, com hem fet la cançó d'abans, que també tenia motiu. Però els motius tendres també tenen la seva part bona. Aquella part que et fan reflexionar una mica sobre d'on vas, cap on vens, què veus, què esperes. Doncs per lo menys aquesta, que sigui una d'aquestes que arriba una miqueta més a dins de cada un de nosaltres. I que tot sigui, ja no m'agrada repetir-ho, però crec que músics i que estem aquí també hem de demanar la llibertat, no només de la Carme, que està aquí al darrere, sinó per tots. I els que estan fora, sisplau, que estiguin aquí. Ojalà, avui que estem, que fem música, o que l'Olga que recitava, ojalà no haguéssim tingut que vindre aquí. Potser és una experiència que no ha estat bona, però bueno, les coses han anat així i així les hem de comprendre. Gràcies. Moltíssimes gràcies, amics.